Jo, Ricard Costajusà Bordes, crec fermament i professo totes i cada una de les afirmacions del símbol de la fe. O sigui, crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles. Crec en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum, Déu veritable nascut del Déu veritable, engendrat no pas creat, de la mateixa naturalesa del Pare. Per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació davallà del cel i per obra de l'Esperit Sant s'encarnà de Maria Verge i es feu home, crucificat després per nosaltres sota el poder de Pons Pilat, patí i fou sepultat i ressuscità el tercer dia, com deien ja les Escriptures, i s'empujà al cel, on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts, i el seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i infon la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parlà per boca dels profetes, i en una sola Església santa, catòlica i apostòlica. Professo que hi ha un sol baptisme per perdonar els pecats i espero la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Admeto també i em faig meves totes i cada una de les ensenyances referents a la doctrina de la fe i dels costums que han estat definits per les decisions solemnes de l'Església o afirmades i declarades pel seu magisteri ordinari i en el sentit que per ella han estat proposades, principalment aquelles que es refereixen al ministeri de l'Església Santa del Crist, als seus sagraments, al sacrifici de la missa i el primat del pontífex de Roma. Jo, Ricard Costajusà Bordes, designat legítimament superior d'aquesta província de Catalunya, prometo i juro en la presència de Déu que m'ha de jutjar, complir fidelment el meu càrrec amb l'ajuda divina i guardar amb tota diligència el secret al qual estic obligat pel meu càrrec. Que Déu m'ajudi i aquests sants evangelis que toco amb les meves mans. I també amb l'ajuda de tots i cadascun dels que formem la província. I així ho afirmo aquí a Vic, capítol general, els missioners claretians, gener de tots els accents. Donem gràcies al Déu, donem gràcies al bon Déu i Senyor, donem gràcies al bon Déu i lluem-lo en tot el cor. Lectura del primer llibre de Samuel. El noi Samuel vivia dedicat al servei del Senyor a les ordres d'Elí. En aquell temps el Senyor comunicava rarament la seva paraula. No solia mostrar-se en visió. Elí anava perdent la vista, gairebé no hi veia. Una nit, Elí se n'havia anat a dormir a la seva cambra. Samuel dormia al santuari del Senyor on hi havia l'arca de Déu. Abans que s'apagués la llàntia del santuari de Déu, el Senyor va cridar Samuel. Ell respongué, «Soc aquí». Va anar corrents cap on era Elí i li digué, «Soc aquí, he sentit que em cridaves». Elí va respondre, «No t'he pas cridat, torna-te'n a dormir». Ell se'n tornà a dormir, però el Senyor el cridava altra vegada. Samuel es va llevar, tornà on era Elí i li digué, «Soc aquí, he sentit que em cridaves». Elí va respondre, «No t'he pas cridat, fill meu, torna-te'n a dormir». Samuel encara no sabia reconèixer el Senyor, perquè la seva paraula encara no li havia estat revelada. El Senyor va cridar Samuel per tercera vegada. Ell es va llevar, anar on era Elí i li digué, «Soc aquí, he sentit que em cridaves».
Eli va comprendre que era el Senyor qui cridava al noi i digué a Samuel: «Ves, torna-te'n a dormir, i si algú et cridava, digues: parla, Senyor, que el teu servent escolta». Samuel s'entornà al seu lloc a dormir. El Senyor va entrar, se li acostà, al cridar, com les altres vegades: «Samuel, Samuel». Ell va respondre: «Parla, que el teu servent escolta». Llavors el Senyor digué a Samuel: «Estic a punt de fer una cosa tan enorme a Israel que tothom qui ho senti quedarà esbalaït». Paraula del Senyor. Lloança a vos, ó Crist.